1.200 persones participen a les activitats de la Setmana de la Ciència de Gandia, impulsada per primera vegada de forma conjunta pel CEIC Alfons el Vell, la Universitat de València i la Universitat Politècnica de València des del seu campus de Gandia, amb la col·laboració de diferents departaments de l'Ajuntament de Gandia i del CEFIRE. La programació de la Setmana de la Ciència té lloc del 6 al 10 de novembre i es realitza a la Casa de Cultura de Gandia. Vora 900 estudiants de col·legis i instituts de l'entorn de Gandia participen en les activitats de la Setmana de la Ciència organitzades pel matí, que inclouen una exposició sobre Darwin, diferents tallers científics organitzats per la Universitat de València, la Politècnica i el CEFIRE, pel·lícules, debats... Per la vesprada s'organitzen conferències de gran qualitat científica obertes a tots els públics. La veritat és que la Setmana de Ciència per nosaltres representa el poder ficar a l'abast tota la ciència que tenim al nostre campus de Gandia, de Politècnica de València, i que d'alguna manera es pugui canalitzar aquesta ciència que dins del campus als xiquets de primària i secundària de tota la comarca. Crec que per nosaltres és un evento molt important.